amb Ràdio Vila-sacra. Què dius ara? Sí, sí. La programació de Ràdio Vila-sacra no és per escoltar, és per sentir. De dilluns a divendres, des de les 6 del matí, l'hora del pati. Selecció de tota la música comercial i de ball pels matins, de totes les èpoques i estils. Fàcils d'escoltar, fàcils de sentir. Tot amanit amb breus de cultura, de cuina i d'interès general. D'avui i de sempre. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. Que tots els teus matins siguin, a més de distrets, ben acompanyats. A les 10 del matí, de dilluns a divendres. La selecció de la xarxa, el millor i més interessant programa, a més, les últimes hores a la xarxa de radiocomunicació local i de Catalunya, aquí te l'oferirem a les 10 del matí, tots els matins, de dilluns a divendres. La millor selecció de programes de la xarxa. La programació de Ràdio Vila-sacra no és per escoltar, és per sentir. De dilluns a divendres, des de les 13 hores fins les 17, a la taula i al llit, el primer crit, relax. Selecció de música d'orquestres i d'autors diversos de totes les èpoques. Lineal del relax. Tot amanit amb consells de cuina i diversos de cultura, de poesia i d'interès general. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. Que també els teus migdies siguin totalment teus. A les 17, de dilluns a divendres, So Deluxe. Selecció de música des de 1960 fins a l'actualitat, de característiques més cap al pop, al rock, al funky, etc. Amanida amb breus d'humor, enquestes i curiositats diverses. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. Els dilluns, de 21 a 0 hores, tot català. Tota la selecció musical en català. La programació de Ràdio Vila-sacra. Els dimarts, de 22 a 23 hores, Connexió Eclèptica. Un programa que presenta el nostre col·laborador Johnny Bigut, música alternativa, curiós i divertit programa de música presentat d'una forma molt original i on ens enganxa de totes. Els dimecres, de 23 a 0 hores, Casa 12. Programa de la nostra col·laboradora Núria Ardebol, la interpretació dels somnis i els astres. Sensacional i original programa per les nits dels dimecres. La programació de Ràdio Vila-sacra no és per escoltar, és per sentir. Els divendres, de 22 a 23 hores, Ruta 66. Presenta Pitu Dos Santos, el millor de la música americana. Cada setmana ens submergint en el millor rock de tots els temps. Els divendres, a les 23 fins a les 3 de la matinada, Max Mix Disco. Una barreja musical de discoteca dels anys 70, 80, 90, 2000 en el sistema Mix. Recordar-vos també que totes les matinades, de dilluns a dijous, des de les 0 hores fins a les 6 del matí, teniu l'Hora del Pati edició matinada. Els divendres, des de les 3 de la matinada fins a les 9 del matí, teniu Hora del Pati especial Havaneres. Que maco! Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. Dissabte, a les 9 del matí, Ràdio Nostàlgia, amb Joaquim Pijuan. Tota la música del record. I a partir de les 10 del matí fins a les 4 de la tarda, la caixa de sorpreses, música generalment d'autor, combinada amb enquestes i breus de cuina, biografies d'escriptors, culturals d'interès... En fi, una caixa plena de les millors sorpreses. A les 12 en punt, bloc de pares i mestres, un breu d'interès en relació als menors, als joves, a les famílies, tot dins de la caixa de sorpreses. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. A les 16 hores,
tots els dissabtes al 60. Selecció de tota la música generada entre els 1950, 1960, 70, amb breus d'humor i consells diversos de cultura. L'època Beatle, l'època Beatle, l'època Beatle. La programació de Ràdio Vila-sacra. Dissabtes a les 20 hores fins a les 4 de la matinada, Nits d'amor. Aquí el sentiment de l'amor té molt a dir. Selecció de música d'amor i de relax, des dels anys 50 fins a l'actualitat, tot amanit amb poesies, entrevistes, enquestes. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. Les matinades de diumenge, a partir de les 4, diumenges matí a Ràdio Vila-sacra. Tots els diumenges a les 9 del matí, com ja saps, a l'Embalat, amb en Joaquim Pijuan, com si estiguessis en un embalat escoltant aquelles orquestres de tota la vida. Doncs així, cada diumenge a les 9 del matí. A les 10, Coblejant, amb Queralt Pedemonte. Programa dedicat a les sardanes i tot el seu món. A les 11, l'entrevista. I seguidament, barreja de sardanes. Cada 15 minuts, una notícia d'actualitat. A les 12 del migdia, en Joan Brugués et porta Sons a cau d'orella. Tot allò que té a veure amb l'havanera i el cant de taverna. A les 13 hores, els clàssics. Música clàssica, folk divers, música de pel·lícules, música celta, música d'això, música d'allò. Fins a les 6 de la tarda. Fins a les 6 de la tarda. Tot combinat amb poesia, breus d'actualitat i cuina. Fins a les 6 de la tarda. La programació de Ràdio Vila-sacra. En els dies especials, com festes especials, Sant Jordi, Sant Joan, Tots Sants o Nadal i Cap d'Any, farem programacions especials. De la mateixa manera, totes aquelles entrevistes, seccions, coses que considerem interessants a tenir en compte, us les trobareu a la nostra selecció més personal. Tot un arxiu audiovisual a Ràdio Vila-sacra. Nous temps, noves formes. La programació de Ràdio Vila-sacra. No és per escoltar, és per sentir. Doncs acabant ja amb la programació de la setmana, els diumenges a les 18 hores torna el So de Lux, fins a les 10 de la nit, on en Rafael Dos Santos ens ofereix el seu programa especial, Cosmos, que són totes aquelles músiques del món i continguts originals i diferents. La programació de Ràdio Vila-sacra no és per escoltar, és per sentir. Doncs, com veieu, la nostra programació és la major selecció de tot i més en un ampli arxiu totalment exclusiu. T'apuntes? Doncs bé, sentiràs una altra forma de fer ràdio, senzillament.